Bé, un cop ja hem vist com accedim als capítols i quina és l'estructura d'aquests capítols, anem a veure alguns elements que podem afegir a aquesta interfície de navegació tan senzilla. La idea de crear aquesta interfície de navegació tan senzilla és que qualsevol usuari pugui fer ús d'aquest material sense quasi nocions de temes d'informàtica. Ja hem vist que la base de la navegació per aquests materials són els dos botons de tirar endarrere, passar al capítol següent, i la llista de continguts que ens permet saltar el capítol que volem i ens dona una idea general de tot el contingut que forma el material. El material està molt cuidat en temes d'usabilitat, és el que se'n diu un material que és user-friendly i té algunes virtuts i adaptacions per gent que puguem tenir certs problemes, dificultats a l'hora d'accedir a dispositius que els donen informació, com ara siguin ordinadors, perquè tinguin certs tipus de deficiències. La principal eina que ens permet augmentar i disminuir tamanys són aquestes dues icones que tenim aquí i que ens canviaran el tamany de la lletra que estem fent servir per adaptar-la a la nostra visió. Una altra cosa que també s'ha cuidat especialment és la possibilitat d'imprimir aquests documents i que aquesta impressió contingui única i exclusivament el que forma part del material. És a dir, que tots aquests elements superflus, ja sigui la taula de continguts o aquesta barra de navegació inferior, si jo faig una impressió d'aquest document, queden eliminats de forma que puc fer impressions d'aquest document i repartir-la als alumnes, i aquests només veurien el que és únic i exclusivament el material.